Les autoescoles terrassenques porten examen un 30% dels alumnes que abans del Covid-19 anaven a examinar-se per treure's el carnet de conduir. Aquesta situació es deu a la manca d'examinadors de la Direcció General de Trànsit, una situació que les autoescoles denuncien des de fa més de 2 anys. També pels cupos establerts pel mateix organisme que limita el número d'alumnes que es poden examinar segons els aprovats de cada centre. Una situació que el confinament i la pandèmia ha agreujat. Cuando se incorporan los examinadores a trabajar, la mayoría de ellos o parte de ellos son personal de riesgo, por lo que no pueden entrar a examinar, sí, a lo mejor a trabajar a la jefatura, pero no a examinar. Con lo que actualmente estamos, de la capacidad que teníamos, que ya teníamos limitada, ahora mismo estamos en un 30%. Les autoescoles denuncien una situació límit mentre esperen un pla de xoc anunciat per la DGT i que no arriba. El resultat de tot plegat, pèrdues econòmiques i llargues llistes d'espera per treure's el carnet de conduir. Lo importante es ir muy bien preparado en examen, porque ¿qué pasa? Que si yo no apruebo ese examen, vuelvo a la cola de tráfico. Entonces, claro, se genera una pelota. Si un alumno no aprobara y tuviera que esperarse, estamos hablando de 3 meses de espera. 3 meses aquí, yo escucho 6 meses, quiero decir que todo depende de la capacidad que el tráfico te está dando ahora. Ja fa temps que els examinadors de la DGT no cobreixen la demanda que hi ha en l'actualitat, una situació que cada comunitat autònoma pateix en diferent mesura. Per primera vegada aquest agost s'han fet exàmens per conduir, un regal enverinat pels centres d'ensenyament que també han vist reduir el nombre d'alumnes que es podien examinar. Hi ha autoescoles que es troben en una greu situació pel baix nombre d'alumnes que poden arribar a examen.